Les imatges així ho demostren, les pluges i sobretot els forts vents d'ahir van ser un episodi del tot excepcional. Una de les peculiaritats va ser la formació d'esclafits o petits tornados, que es caracteritzen per un aire molt fred i una velocitat molt elevada. Al seu pas van deixar un rastre de destrosses. Amb els anys que porto jo aquí a la meteorologia, que són molts, els 9 anys, no mai havia vist una cosa igual. Diguéssim, hem vist a vegades vents forts amb tempestes, esclafits, o hasta inclús volgut tornar, però aquesta vegada ha sigut una tempesta que, pel que es veu, semblava que portava molts esclafits i anava com allà on tocava, com si fos una loteria. Valls va ser un dels municipis més afectats per uns esclafits, que van desplaçar-se molt ràpidament. Va començar cap al Tarragonès pujant, però corria molt, es veia com anava i molt i amb una velocitat 10 segons. Jo mateix aquí a les oficines que estàvem semblava com si passés una via trituradora pel damunt. Vull dir, tremolaven vides, tremolava la casa, però va ser molt ràpid. Aquest episodi ha estat excepcional, però els experts alerten que els fenòmens extrems són cada cop més habituals i la previsió és que cada vegada siguin més freqüents. Segons els científics, diuen que cada vegada tindrem d'acostumar més a aquests efectes climatològics més severs, no? És així. Ara, fins ara, doncs, i parlant amb gent, mai havia vist una cosa d'aquesta magnitud tan centrada i tan localitzada i que amb molt d'abast. Això sí, a Catalunya sempre hi ha hagut esclafits. Una dada, a Valls, al Centre Meteorològic de l'Alt Camp, van registrar vents de 118 km per hora i algunes puntes que podrien haver estat superiors.